Desil·lusió, insatisfacció, patiment, dolor, intranquil·litat, imperfecció, malestar, frustració, irritació, pressió, agonia, buit, tensió, angoixa existencial. Dukkah. Dukkah és un terme budista de traducció difícil perquè té un significat molt ampli que inclou tots aquests matisos relatius a la insatisfacció i el dolor inherents a la vida humana. Dukkah descriu molt bé l'estat d'ànim de Tàpies en el moment vital en què va fer aquesta obra. A la primera meitat de la dècada de 1990, el discurs de Tàpies traspua tristesa, transmet un cert sentiment de derrota, fins i tot d'abandonament. Tot i l'èxit aconseguit, sembla dominat per una certa melancolia. Era com si comencés a ser conscient del pas del temps i de la seva pròpia finitud. A més, en l'àmbit polític, després de la caiguda del mur de Berlín i la posterior descomposició del món soviètic, l'esfondrament del socialisme d'estat semblava haver exhaurit la trajectòria històrica del mateix socialisme i el capitalisme es presentava com un horitzó insuperable en què l'utopia ja no era possible. Tàpies va fer aquesta obra el 1995 com a resposta a la neteja ètnica que s'estava cometent a Bòsnia. S'hi poden llegir els noms de les quatre nobles veritats segons la filosofia zen: Dukkah, la paraula clau, Samudaya, la causa del dolor, Niroda, l'extinció d'aquesta causa, i Marga, el camí que du a l'extinció del dolor. Aquesta exposició se centra en l'obra de Tàpies produïda a la primera meitat de la dècada de 1990. En algunes obres d'aquest període hi sovintegen imatges d'embolcalls mortuoris, d'ossos i de cranis, i d'al·lusions a la mort, i més específicament al dolor físic que la vida porta implícita. Però no és una al·lusió al dolor i al patiment per victimitzar-se o per abandonar-s'hi, sinó un ser-ne conscient per trobar maneres de conviure-hi, de superar-lo, i potser, malgrat tot, d'atènyer la felicitat.